Si estàs interessat a certificar-te com a agricultor ecològic, és realment fàcil. En la pàgina web del KSB trobaràs la sol·licitud i la forma d'accés. També pots contactar amb nosaltres per telèfon o, si ho preferixes, acostar-te a les nostres oficines i t'atendrem personalment. T'expliquem les normes bàsiques de producció vegetal ecològica. El primer és superar el període de conversió, és a dir, la transició de l'agricultura convencional a l'ecològica. Tal com estableix la normativa, el període és de 3 anys en cultius perennes i de 2 anys en els cultius anuals. Un període que s'iniciarà a partir de la presentació de la sol·licitud davant del KSB. Les pràctiques culturals que es realitzen deuen reforçar l'estabilitat del sòl, mantenir o incrementar la seva matèria orgànica i previndre la seva erosió. Podem aconseguir-ho mantenint la coberta vegetal mitjançant cultius associats o també, per exemple, triturant llenya. S'ha de minimitzar la gestió del fem sense superar els 170 quilos de nitrogen per hectàrea i any. A més, queda prohibit l'ús de fertilitzants minerals nitrogenats, entre d'altres. Per a previndre els danys causats per herbes adventícies hauràs d'emprar mitjans mecànics i processos tèrmics, però mai podràs usar substàncies amb efectes herbicides. A l'hora de controlar plagues i malalties, qualsevol pràctica que utilitzes en la teua explotació ha d'orientar-se sempre a la prevenció. Com ho aconseguim? Seleccionant les espècies i varietats adequades o realitzant un programa adequat de rotació. També utilitzant mitjans mecànics de cultiu i a través de la protecció dels enemics naturals mitjançant tanques, nius o el control de la flora arvense. Recorda que l'ús del coure està limitat i no es pot superar els 6 quilos de coure per hectàrea i any. En funció del tipus d'explotació existeixen diferents aspectes que és necessari controlar per a evitar riscos de contaminació. Hauràs d'establir mesures adequades per a evitar la contaminació per deriva, per exemple, mitjançant tanques vegetals o barreres físiques. En el cas de la maquinària de tractaments és preferible l'ús de maquinària exclusiva per a cultiu ecològic. Si uses maquinària compartida amb cultius convencionals, hauràs de garantir una correcta neteja prèvia al seu ús en el cultiu ecològic. Quant als locals d'emmagatzematge d'entrades, és preferible que estos siguen d'ús exclusiu en ecològic. No obstant això, si en el teu magatzem es guarden també productes d'ús convencional, hauràs d'emmagatzemar-los de manera separada i independent als ecològics i sempre ben senyalitzats. El sistema de rec i les seues instal·lacions han de garantir que l'aigua que vas a utilitzar està lliure de productes no autoritzats per la normativa. I recorda que en qualsevol cas hauràs de presentar en plenat el registre de producció vegetal, així com guardar els justificants documentals en l'adquisició dels productes fitosanitaris i fertilitzants empleats i de la venda de la producció necessària per a realitzar la traçabilitat del producte. Com pots veure, és molt senzill. Davant qualsevol dubte, posa't en contacte amb nosaltres. Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.